Pla Estratègic Metropolità, el futur de la comarca de l'Horta. La ciutat de València ha iniciat els tràmits de revisió del seu Pla General d'Ordenació Urbana. El pla contempla la urbanització de noves zones d'Horta, l'ampliació del port i la creació de més infraestructures viàries, actuacions que poden tindre un impacte negatiu sobre la comarca de l'Horta. Per això, la Mancomunitat de l'Horta Sud ha sol·licitat al Govern, la Generalitat i l'Ajuntament de València la redacció d'un pla estratègic metropolità que establisca criteris de creixement i progrés social compartits entre els 44 municipis de la comarca. La revisió del Pla General jo crec que ha obert una caixa, la caixa de Pandora, per dir-ho així. Ha obert, més enllà dels detalls concrets de la revisió del Pla General d'Ordenació Urbana de València, el que ha obert jo crec que és la perspectiva de la necessària cooperació i la necessària complementarietat, la necessària coordinació d'esforços. Possibilitar aquesta reflexió conjunta de les diferents instàncies, Ajuntament de València, representants de l'àrea metropolitana i d'una manera conjunta veure què és el que podem millorar per a la convivència de tots els ciutadans. Estem parlant de futur i quan estem parlant de futur, qui té la veu d'aquells que encara no tenen veu? Perquè al final el projecte que ara puguem decidir, nosaltres el podrem patir o gaudir no massa anys, però i és que venen darrere de nosaltres. Quina comarca anem a deixar-les? Quina ciutat anem a deixar-los? Ens trobem a València, ciutat privilegiada per la seva situació dins de l'Arc Mediterrani. València capital i la seva àrea metropolitana, amb més de 40 municipis, constitueixen una aglomeració urbana de més d'1,5 milió d'habitants en la que es produeixen més de 4 milions de desplaçaments diaris. En esta àrea metropolitana conflueix l'activitat econòmica i social més important de tota la comunitat valenciana. Així tot, els més de 40 municipis creixen sense coordinació. La falta d'estratègia territorial i cooperació intermunicipal genera tensions i aboca l'àrea metropolitana a l'autoparàlisi. El dinamisme i el pes de l'àrea metropolitana està clarament lligat a la ciutat de València, però també al revés. Des de sempre, la relació de la capital i els municipis que la rodegen ha sigut clau per al creixement i la millora conjunta, tant que avui dia no es podrien entendre per separat. Ara, just quan València es troba en plena revisió del seu Pla General d'Ordenació Urbana, diferents entitats de l'Horta Sud recorden que porten més d'una dècada apuntant la necessitat d'un model de planificació integral on es plasmen propostes comuns per a la comarca i per al conjunt metropolità, per marcar aspiracions conjuntes i articular-les en una mateixa direcció. Una planificació estratègica que aposti per fer de la coordinació la ferramenta clau que permet a la ciutat i el seu entorn continuar millorant junts. Realitzar la revisió del Pla General d'Ordenació Urbana sense tindre en compte l'àrea metropolitana pot ser una errada que passarà factura durant dècades. Per això, ara és el moment d'apostar per una coordinació que permeta superar problemes històrics, com els dèficits de mobilitat, la falta d'infraestructures comunes o el deteriorament continu de l'Horta, un dels nostres tresors més importants i delicats. Però, per on comencem? Josep Vicent Boira és professor de Geografia Urbana de la Universitat de València. Parlant amb ell, comprenem de seguida la principal conseqüència de la falta de coordinació entre València i l'àrea metropolitana. Els ciutadans veuen de manera quotidiana els problemes de la no coordinació. Veuen quan fan desplaçaments, quan per a fer un desplaçament de 10 o de 15 minuts han d'agafar el cotxe, amb la qual cosa evidentment no és rendible encendre el motor del cotxe, gastar gasolina per a un desplaçament que podria fer-se d'una altra manera, quan veuen el que tarden en anar d'un lloc a un altre, quan veuen que han de fer molts desplaçaments per a la vida quotidiana, per a les seues necessitats diàries. Vull dir que qui millor coneix els problemes de la no coordinació són els ciutadans de l'àrea metropolitana. Els ciutadans, jo crec, de l'àrea metropolitana han de ser conscients de la importància de la planificació, de la coordinació, perquè deuen exigir aquesta coordinació, perquè aniria en una claríssima millora de la seva qualitat de vida.
Són les 8:30 d'un dilluns. Ens desplacem des de Torrent fins a València. Com cada dia fan milers de persones. El resultat és este. Cues, embussos, esperes, dificultats. En la resta dels accessos la situació no és millor. És això al que es refereix Boira quan parla d'efectes que tots coneguem? Per a Boira és el moment de buscar models de col·laboració que ja s'estan demostrant eficients en altres països europeus i que aposten per la coordinació de les ciutats i els seus entorns per evitar justament problemes com este. En aquests moments la Comissió Europea està recordant als governs amb dictàmens com el del 2004, dictàmens com el del 2007 sobre àrees metropolitanes, dictàmens sobre mobilitat urbana com el del 2007, està recordant la importància de coordinar-se. I si no se coordinem, no només haurem perdut una oportunitat en un bon moment, que és el de repensar cap a on anem, sinó que estarem perdent diners, estarem perdent recursos, estarem malbaratant energies i estem pagant-lo també en problemes ambientals, en problemes de contaminació, en problemes de congestió i en problemes d'accidents de trànsit. Vull dir, no només és més greu que perdre una oportunitat. Res a veure amb l'actual procés de revisió del Pla General d'Ordenació Urbana de València, que recull tota una sèrie de mesures pensades per a un territori tancat, sense relació amb el seu entorn i que no té en compte la coordinació amb la resta de municipis que la rodegen. Un exemple és l'amplificació del Port de València, feta de manera unilateral i sense contemplar què hi ha més enllà dels límits municipals. Imaginem per un moment què pot suposar la multiplicació del trànsit pesat que portarà esta infraestructura a través d'unes vies de comunicació que, com acabem de veure, ja presenten problemes de saturació en l'actualitat. I és només un exemple. L'àrea metropolitana paga en moltes ocasions els plats trencats de l'esmentada falta de coordinació. Empar Navarro és presidenta de la Mancomunitat de l'Horta Sud i alcaldessa d'Aldaia, un municipi que fa anys que ha de fer front a problemes derivats d'esta situació. I el cas més clar pot ser el tema del FEM, de la basura, també el que tindria que ser els contenidors del port o de la zona que s'està plantejant en la Nacional 3. Per a Empar Navarro cal caminar cap a un model on les divisions municipals no es traduïsquen en un deteriorament dels servicis públics. La conselleria podria tindre aquest paper de mediador, integrador, dintre del que és l'ordenació del territori de tota l'àrea metropolitana, que estem parlant de l'àrea metropolitana, però també possiblement en les àrees metropolitanes d'altres ciutats com Castelló i Alacant, que sí que ho han fet, que sí que n'hi ha alguns plans metropolitans i concretament València, que és la més poblada, que és la ciutat més important i l'àrea metropolitana més poblada de les tres províncies, no està aquesta visió metropolitana. No és una posició de confrontació, no és una visió d'anar en contra absolutament de res, no és l'horta en contra de la ciutat, no és un color polític en contra d'un altre color polític, ni molt més. Davant aquestes situacions i davant també l'agreujament que pot portar la revisió unilateral del Pla General d'Ordenació Urbana, experts i responsables polítics aposten per la creació d'un pla estratègic metropolità, una responsabilitat que lògicament sobrepassa les competències dels ajuntaments i ha de recaure en el govern de la Generalitat. Jo sí que li demano expressament a la conselleria que s'interferisca i que faci aquest paper, i que faci aquest paper de mediador o de possibilitador per a que puguem parlar i puguem entendre-nos i que puguem entre tots fer alguna cosa millor. Entre els beneficis que esta nova manera de pensar aporta, trobem una clara millora en la qualitat de vida en el dia a dia dels ciutadans, la integració socioeconòmica d'aquest espai que permetria a València i la seva àrea situar-se com a ciutat emprenedora amb influència sobre la seva regió geogràfica i disposar de ferramentes que permetrien avançar-se a les necessitats del territori i disposar de marge per a una acció coordinada. Altres ciutats mediterrànies, com per exemple Milà, ja han iniciat aquest camí. Així, al nostre territori, la demanda ja supera l'àmbit universitari o polític. Entitats cíviques com la Fundació Horta Sud també reclamen un canvi de perspectiva. Alfred Domínguez, el seu president, explica la importància que per a la comarca té aquest canvi de mentalitat, no només per als ciutadans, també per als que vindran.
però la gent que vivim en això que alguns diuen que som ciutats de dormitori, no volem ser ciutats de dormitori. I per tant, jo com veí de Torrent i com a preocupat per la comarca, la gent que vivim en aquestes ciutats no volem tindre aquesta consciència. Perquè si molta gent ve així després del seu treball, o bé perquè ha viscut així, o perquè viu així, o perquè pensa viure així, és perquè així troba que pot tindre millors condicions per a viure. I, per tant, que les comunicacions que té que tindre en València tenen que ser unes comunicacions fluïdes, que les relacions de més pobles de la comarca tenen que ser fluïdes, i no pot pensar que només té que anar a València i oferir-li a València totes les seues possibilitats de treball, del tipus que siga de comerç, i així patir. No, jo crec que no. Jo crec que realment el que volem és que així vivim és no ser dormitori, en absolut, ni ser tampoc el cuarto trastero, ni la porta de darrere de la gran ciutat. No, volem compartir i volem ser també la porta d'entrada, la porta d'eixida, el pati, el comerç, la indústria, l'escola, la universitat, exactament igual. Per a Domínguez, la participació ciutadana ha de ser clau a l'hora de decidir el futur de les nostres ciutats. Un futur que ja no passa per la divisió, sinó pel treball en conjunt per a fer entre tots un espai més habitable. Jo crec que fins i tot hauria parlar-se més i hauria arribar a moltíssima més gent les conseqüències que un pla general de València pensat només des de València i per a València puga suposar per a la gran conurbació de la comarca de l'Horta, tant de l'Horta Nord com de l'Horta Sud. No podem pensar València sense la comarca, ni es pot pensar tampoc la comarca sense València. I, per tant, no és un problema de confrontació, no és un problema suma zero, sinó que és un problema de sumar, sumar i sumar, la qual cosa ens beneficiarà absolutament a tot. Qualsevol que pense València sense la comarca què és el que seria i la comarca sense València què és el que seria. Per tant, serem més, si ne som més, a l'hora de fer una bona planificació. El debat està obert i ara serà treball de tots poder aprofitar aquesta oportunitat per a construir un dia a dia millor, més racional i més respectuós amb el medi ambient. El context econòmic i la voluntat social sembla que poden obrir definitivament la porta a una nova relació amb el nostre entorn.